Bona tarda. A Tortosa, Amposta i Roquetes ja s'apliquen les mesures extra que el Procicat va aprovar ahir per frenar el brot de Covid-19 sorgit a l'empresa Padesa. Segons Salut, un 80% dels nous positius a les Terres de l'Ebre provenen d'aquest brot. Al programa d'avui serem a Tortosa per copsar les impressions de la seva alcaldessa, els comerciants i hostalers d'aquest primer dia de restriccions. I també serem a Roquetes per conèixer com viuen les mesures un altre sector, en aquest cas l'esportiu. A banda de coronavirus, també serem a l'Aleixar, al Baix Camp, on aquesta setmana fa 2 anys que la cooperativa del municipi va fer fallida i els socis afectats continuen demanant justícia. I a Montblanc, on avui estrenen nou sistema de recollida de la brossa, que passa a ser porta a porta, amb l'objectiu de millorar les xifres de recollida selectiva. Aquí comença, doncs, el nostre viatge pel Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Benvinguts. Avui al Connecta 10 Comarques sortim als carrers de Tortosa per parlar amb els empresaris que són els principals afectats per les mesures que es van anunciar ahir pel Procicat. Coneixerem l'impacte econòmic que puguin tindre i parlarem també amb l'Ajuntament perquè intentarà pal·liar els efectes econòmics d'aquestes empreses. Les noves mesures a les ciutats de Tortosa, Roquetes i Amposta, que han començat aquest dimarts, posen el focus també a les activitats esportives. Així, per exemple, als centres i als gimnasos l'aforament s'ha limitat fins al 50%, per tal d'aturar els brots que s'han originat a Padesa. Avui al Connecta 10 Comarques fem balanç d'aquest primer dia i també veiem com està funcionant un gimnàs municipal. Aquesta setmana es compleixen 2 anys de la fallida de la cooperativa de l'Aleixar, un sotrac que va afectar a més de 200 persones i del qual només se n'ha recuperat un 10% dels diners que es van quedar afectats. De seguida en parlem al Connecta 10 Comarques. Aquests contenidors, aquesta imatge, desapareixeran pocs dies perquè avui comença a Montblanc el sistema de recollida selectiva porta a porta. Deixarem de llançar la brossa aquí i veurem de llançar en cubells com aquest, que ens vindran a recollir a la porta de casa. Avui, al Connecta 10 Comarques, parlem de la recollida porta a porta. Avui han entrat en vigor les noves mesures que el Procicat va anunciar ahir per contenir la propagació del coronavirus a Tortosa, Amposta i Roquetes. Les autoritats sanitàries volen frenar l'augment constant de nous positius arran del brot de l'empresa avícola Padesa. Anem a conèixer com està la situació de la Covid-19 a la demarcació de Tarragona. Les Terres de l'Ebre tenen un dia més el risc de rebrot més alt de tot Catalunya. Les últimes dades del Departament de Salut situen la xifra a més de 420 punts. Recordem que el risc és alt a partir dels 100 punts i molt alt a partir dels 200. Al Camp de Tarragona, ja ho veuen, la situació és millor, però tot i això no són bons els indicadors. El risc de rebrot està en gairebé 180 punts. Com dèiem, avui a Tortosa, Amposta i Roquetes han començat el dia amb les noves restriccions que s'allargaran de moment 15 dies. I anem amb la Sílvia Alarcón des de Roquetes i el Roger Font des de Tortosa. Roger, comencem per tu. Els més afectats són els comerços, restauradors i hotels. Aquests sectors han quantificat ja l'impacte econòmic que els suposarà aquestes noves mesures? Efectivament, Jordi, l'han quantificat ja, de fet n'han parlat fa pocs minuts amb ells, el quantifiquen amb una pèrdua del 60% de la facturació respecte l'any passat. Si et sembla, comencem parlant amb l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Meritxell, no sé si des de l'Ajuntament teniu previst algun pla, alguna ajuda als comerços per aquesta reducció del 50% de l'aforament en hosteleria, en restauració, l'impacte econòmic que pugui tindre sobre les empreses de Tortosa. En tot cas, nosaltres ja durant aquest any, arrel de la Covid, vam instaurar unes ajudes al comerç, que ara en aquests moments ja s'estan presentant, estem en termini de presentació i per tant ja hem fet aquesta feina, ja l'havíem fet i a partir d'aquí, durant aquests 15 dies, el que estem és en col·laboració amb tot el sector, precisament ens hem reunit avui amb el sector de la restauració, amb la Federació de Comerç, per tal d'ajudar-los amb el que fa a l'aplicació d'aquestes mesures que durant aquests dies ens restringeixen tot el que és l'aforament tant interior com exterior dels locals. Com ha sigut aquest primer dia amb les restriccions que s'han aplicat ja, aquest 50% de la reducció, el 70% en activitats culturals, com ha anat? Fem una mica un balanç de la jornada. De moment tot molt correcte, la gent ho està respectant, la restauració ho està respectant, la ciutadania també, tot i que avui s'han interposat també unes quantes sancions ja per l'ús indegut de la mascareta o per no portar-la. Això vol dir que la policia, tant la policia local com els Mossos, estan actuant i estan actuant i estan al carrer, per tant també demano a la màxima responsabilitat a tothom, perquè si no hi haurà sancions i de fet ja n'hi ha hagut, tant ahir com avui, i per tant demana responsabilitat i realment el que s'està fent és que la gent ho està complint.
Meritxell, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui en directe. Som a la plaça de l'Ajuntament de Tortosa, on també ens acompanya la Carme Pla. Carme, molt bona tarda. Ets presidenta, en aquest cas, de l'Associació Platigot, que aglomera doncs, els restaurants, els bars d'aquest municipi. Parlàvem d'un 60% menys de facturació respecte a l'any passat, en aquest període de 15 dies de moment, no? Home, nosaltres estem calculant que inclús podria ser més. Hi havia establiments, perquè, clar, està plovent sobremullat. No oblidem que venim d'una pandèmia i d'una reducció d'aforament anterior en aquest nou decret. Un 60% ja estàvem facturant, hi ha molts locals, la majoria, que l'any passat. Estem calculant que en aquestes noves mesures, durant aquestes dues setmanes, que esperem que siguin dues setmanes, que no s'allargui més, si la gent tenim responsabilitat i actuem d'acord les indicacions, en dues setmanes esperem poder-ho superar, però estem calculant que se perdran facturacions d'hasta el 80%. Ara mateix l'alcaldessa de Tortosa apel·lava la responsabilitat a portar la mascareta. No sé si vosaltres també als establiments, als restaurants, heu extremat més les mesures, els controls, els accessos, evidentment l'aforament també. I tant, des del primer moment vull aquí reivindicar que el consumir, el comerç i l'hostaleria de la ciutat és totalment segur. Als establiments disposem de gel, de les distàncies de seguretat, portem mascareta a l'hora d'atendre els treballadors i complim totes les mesures que ens recomanen i tots els protocols des de salut. Per tant, consumir la ciutat, pues, seguint totes les precaucions, no ha de portar més problema. Fantàstic, Carme. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. I per acabar, parlem amb la Federació de Comerç d'aquí de Tortosa. Tenim el seu vicepresident, Joan Inés. Molt bona tarda. Bona tarda. Joan, explica'ns com us afecten aquestes mesures que s'han aplicat ja avui, reducció de l'aforament en molts comerços, en moltes empreses, amb l'hostaleria i restauració, parlant d'una afectació del 60% de la facturació. A la resta d'empreses de Tortosa, quina afectació pot tenir? Bé, el comerç de la ciutat, com tampoc després del confinament, el comerç ha reflotat, però evidentment no estem en dades de facturació com si fossin rebaixes, per tant, és a dir, no estem en moments de que els comerços i els establiments estiguen a tope, per tant, en si, les mesures no afecten directament a la pràctica del dia a dia. Tant de bo poguéssim dir que afectarien, però bé, és una ciutat tranquil·la, les compres són repartides al llarg del dia i, per tant, en aquest cas, si ve que tothom manifestarà els seus clients i se portaran a la pràctica, ja es venien complint i entenc que no afecta el dia a dia de cap de les maneres. Tant de bo, torno a dir, que repuntessin les ventes d'alguna manera espectacular. Pot ser el cap de setmana que és turístic, potser pues, en aquest sentit sí que, però això haurem de fer lectures la setmana vinent i saber si realment han perdut alguna cosa de clientela, tot i que entenc que s'està comunicant arreu dels mitjans, que és una ciutat segura, que simplement és un cas puntual i que tampoc no afecta el dia a dia de la ciutat, que com podeu veure en tot moment és com qualsevol altre dia. Això sí, la gent pot ser més conscienciada que mai, però res en especial. Fantàstic, Joan, moltes gràcies. Veieu ara mateix aquí a la plaça de l'Ajuntament, aquí a Tortosa, on hi ha molta menys afluència que segurament ahir a la mateixa hora per aquesta recomanació de que la gent es quedi a casa i tenint en compte doncs, que hi ha mesures, les mesures aquestes tindran impacte, evidentment, no es pot evitar al comerç, però intentarà l'Ajuntament pal·liar-ho d'aquesta manera amb línies d'ajuts de les quals els comerços de Tortosa ja podem sol·licitar-les a partir d'aquesta setmana mateix. Moltes gràcies, Roger, per explicar-nos aquesta última hora des de Tortosa, però un dels altres canvis en les mesures aplicades en aquests tres municipis afecta també l'àmbit esportiu. L'aforament de les activitats esportives es limita al 50%, una mesura que s'aplica també des d'avui mateix a espais com els gimnasos. Sílvia Alarcón, quines altres mesures s'apliquen en espais com aquest que estàs, que crec que és un gimnàs de roquetes? Exacte. Bona tarda, Jordi. És un gimnàs de roquetes. Altres mesures que s'apliquen són un pla de neteja i desinfecció exhaustiu. Algunes mesures que ja s'aplicaven en quan van poder tornar a obrir aquests dos gimnasos amb la coneguda com a nova normalitat. Però ara, amb les mesures especials que s'apliquen a Tortosa, Roquetes i Amposta, l'aforament ha passat del 70% fins al 50%. Tot i així, el gimnàs que ens trobem en aquests moments a Roquetes, aquest aforament ja s'aplicava. Parlem amb Ivan, ell és regidor d'Esports de Roquetes. Molt bona tarda. Bona tarda. Explica'ns, per què ja aplicàveu aquest 50%? Bueno, l'empresa que està gestionant la instal·lació des de l'inici va creure que era millor per a tothom poder estar al 50%, tindre la certesa de que es complixen millor les normes, poder netejar millor els espais, i des del primer dia es va fer així, en el fet que ara doncs, no,
no els afecta. Per tant, aquest primer dia hi ha hagut la mateixa gent que a 3 dies, s'ha vist una mica de disminució? Segurament que ha disminuït una miqueta, com ara a la piscina que s'estan fent, han començat els cursos de nens i adults de natació, aquí no, possiblement a la sala, però bueno, això és molt pront encara per a poder-ho dir. Comentàvem aquest aforament del 50%, que des del gimnàs ja ho teníeu per mà, podríem dir, que se suma a altres mesures, un pla de desinfecció important, de neteja, també el control de temperatura en un aparell que hem pogut veure en imatges, molt interessant, no? Sí, aquí l'entrada als socis se'ls feia ficant en una màquina, ficant el dit. Això es va canviar, s'ha ficat un aparell molt potent que te pren la temperatura i a part detecta si ets soci o no per la cara. S'han ficat alfombres de neteja de peus a l'entrada de la piscina, a l'entrada dels gimnàs, s'ha doblat el que és la neteja a la piscina, els carrils s'han fet el doble, ara només hi ha 3 carrils per a garantir la seguretat, i bueno, hi ha un munt d'actuacions que s'han fet per proporcionar els productes per a que la gent se netegi les màquines abans i després de fer l'exercici, bueno, tot el que s'ha pogut per a que poder obrir normalitat i que la gent siguis que vinin. Unes mesures que afecten a l'àmbit esportiu, també a l'àmbit cultural, i aquestes mesures especials també demanen una limitació del moviment per a aquelles coses que són imprescindibles. Com s'ha viscut este primer dia avui a Roquetes? Pues bueno, com abans de dir, és molt pront per a dir-ho, però sí que s'ha detectat una disminució de la mobilitat de la gent i sobretot en el tema dels parcs infantils. Els parcs infantils des d'ahir, que encara no estava la mesura aplicada, ja vam detectar, ahir estàvem a l'Ajuntament reunits i vaig mateix n'hi ha un, i no va anar cap nena a jugar tota la tarda quan és un parc que sempre està ple de gent. També a les terrasses, en aquest cas, heu pogut veure una disminució de gent. Sí, este matí, en el cas de Roquetes, la policia local ha anat bar per explicar la nova normativa, explicar als propietaris en què consistia, i, bueno, i a partir d'ara pues, l'han d'aplicar, cosa que també en algun lloc costava molt, exemple, la setmana passada. Ja. Ivan, que vagin bé estos 15 dies i que puguen ser 15 dies. Esperem tots que sigui. Gràcies per atendre'ns. Parlem també, en aquest cas, en Miguel Alonso, ell és el responsable de Protecció Civil a les Terres de l'Ebre. Bona tarda. Bona tarda. Bé, unes mesures que comencen avui. Un balanç encara no ho podem fer perquè és molt pronte, però sobretot l'objectiu és limitar i acabar en aquestes cadenes de contagi. Correcte. Este és l'objectiu d'aquestes mesures que s'han posat en funcionament avui mateix. Són unes mesures que estan orientades a la restricció de mobilitat i a també a certes restriccions a sectors d'activitat. Per tant, són mesures conegudes, que no venen de nou, sinó que són les mateixes que aplicàvem en alguns casos en les fases de desconfinament, i que aplicant-les i sobretot apel·lant a la responsabilitat de la gent, que aquí és importantíssim, reduint el cercle de contactes estrets, seguint les indicacions de la distància social, la neteja de mans i la mascareta d'ús obligatori, tot això el que ha de fer és que poguéssim detectar, no? Les autoritats sanitàries puguen detectar tots els focus de transmissió, totes aquestes cadenes de transmissió, i poder-les, diguéssim, tallar, no? I llavors aquí és quan aquestes mesures veurem si realment han tingut la seva funció o no. La situació és greu, per tant s'ha de millorar, sigui com sigui. La situació és una situació crítica, és una situació que cal posar molt d'esforç i, com vos deia antes, no només les autoritats dels departaments implicats en la gestió de la crisi, sinó també aquí és el que vos deia abans, és apel·lar a la responsabilitat ciutadana, no? Perquè en certa manera el virus no és una cosa que lluitem contra el virus, sinó en certa manera el virus se transmetix a través de les persones. I és aquest comportament, no? I aquestes mesures, l'objectiu que tenen és que poguéssim detectar, no? I parar aquests comportaments de la gent. Per això és tan important apel·lar a la responsabilitat ciutadana. Miguel, moltes gràcies també per atendre'ns. Com ens recomanen des de Protecció Civil, sobretot apel·lar a aquesta responsabilitat de cadascun per millorar aquesta situació que s'està vivint, com deien, crítica a Tortosa, a Roquetes i a Amposta. Aquesta setmana es compleixen 2 anys de la fallida de la cooperativa de l'Aleixar al Baix Camp. Aquest fet va deixar un forat de 4,5 milions d'euros. Els socis i dipositants només han pogut recuperar poc més d'un 10% dels diners que van perdre. Per tant, els afectats segueixen reclamant justícia. Ariadna Escoda, en quin punt es troba el cas judicial actualment?
Bona tarda, Jordi. Doncs aquest cas, que com bé dèiem, són dos anys els que han passat, doncs en aquests moments el jutjat encara no ha demanat tampoc ni cap prova pericial ni tampoc ha pres declaració a cap dels implicats. Un fet que els 200, més de 200 afectats per aquesta fallida de la secció de crèdit de la cooperativa de l'Aleixar crea cert malestar. Volem parlar en primer lloc amb l'alcalde de l'Aleixar, ell és el Toni. Toni Abelló, molt bona tarda. Explica'ns una miqueta quin és el paper que té el consistori envers aquest cas. Hola, bona tarda. Bé, el consistori en aquest moment és d'acompanyament, bàsicament, i de col·laboració amb la plataforma que s'ha creat per lluitar, per veure si es recupera tot aquest capital que s'ha perdut. En primer moment va ser molt diferent, perquè va ser una qüestió d'anar a donar suport a, sobretot a la gent, donar suport a les mancances que hi pogués haver a les famílies, perquè ningú patís per cap tema d'aquests, perquè pensem que es va declarar l'estat de tancament de la cooperativa a principis d'un mes, que la gent ja havia cobrat i tots els diners es van perdre, per tant, nòmines, pensions i tot això, la gent no va poder recuperar al nivell ni immediat, i va haver gent doncs, que econòmicament la veritat és que va patir molt. D'altra banda, més enllà del caire social, aquesta tasca social que van poder dur a terme, el 10,28% que a dia d'avui s'ha pogut recuperar per part dels afectats prové d'una compra que va fer l'Ajuntament. De què es tracta? Realment, en un primer moment, del que es va tractar és de veure com podíem nosaltres ajudar, inclús econòmicament, donant una aportació de la manera que fos, a la pròpia cooperativa o la pròpia entitat per tal de recuperar el màxim possible. Del que es va tractar en un primer moment era si hi havia una liquidació, el que s'havia de fer és vendre el patrimoni. La primera cosa és vendre el patrimoni, que és les instal·lacions, bàsicament els immobles. L'Ajuntament en aquest moment va fer una valoració i com que nosaltres estàvem prou sanejats vam poder fer aquesta adquisició. Aquesta adquisició va ser amb dos fronts, amb dues línies d'actuació. La primera és ajudar econòmicament i la segona és que els pagesos del poble poguessin seguir utilitzant el magatzem d'una manera ordenada perquè doncs, la pagesia no hagués d'anar a altres pobles a vendre les seves avellanes, les seves olives. No? Doncs, Toni Abelló, alcalde de l'Aleixar, moltíssimes gràcies pel seu testimoni. Volem saber també com es prenen, després de dos anys, doncs, tota aquesta situació des de la plataforma d'afectats per la fallida de la secció de crèdit. La Imma Vilella n'és la presidenta. Com veieu que després de dos anys no s'hagin demanat cap tipus de prova ni tampoc s'hagin pres declaració a ningú? Hola, bona tarda. Doncs sí, nosaltres estem molt indignats perquè veiem que estem totalment desemparats, ningú ens està fent costat i veiem que, evidentment, ha sigut el problema del Covid també ha ajudat a que el jutjat s'hagi demorat amb tot el procés, però veiem que no ens consta, amb els nostres advocats i procuradors, no hi ha constància de que hagin citat a declarar ningú i, per tant, pensem que ha estat tot totalment paralitzat. Paral·lelament, des de la plataforma vau presentar una demanda contra la Generalitat com a responsable. Quin és el camí que espereu que hi hagi amb aquesta demanda? Doncs nosaltres esperem lluitar contra la Generalitat perquè sabem que ells no són responsables de les cooperatives, de les seccions de crèdits, però sí que els fem responsables perquè l'any 2011 hem trobat documentació que ho acredita, que van ficar una sanció perquè van trobar unes irregularitats molt importants i pensem que no han fet la seva feina, perquè si la seva feina és la de supervisar, havien de portar un control estricte davant de les irregularitats que van trobar i l'únic que van fer és ser els recaudadors, van ficar una sanció que va arribar directament a la cooperativa i ni els socis ens vam assabentar ni els propis membres del que hi havia en aquell moment en el Consell Rector. De moment, dèiem, ara ho explicàvem, que només el 10% s'ha pogut retornar. Aquest retorn és massa lent? És molt lent, ho sabem, i sobretot perquè hem de pensar que el 80 o 90% dels afectats són gent d'edats jubilats, pràcticament. Llavors, clar, pensem molt en ells perquè és ara quan ells més necessiten, en el moment de que tenen impossibilitat de fer les seves coses i tenien els estalvis de la seva vida per aquest moment, no? Per quan tens una necessitat. Tots sabem que les pensions de la pagesia són les mínimes i, evidentment, hi ha famílies que ho està passant molt malament. Moltíssimes gràcies, Imma. Nosaltres ja ho veieu des d'aquí, des de l'Aleixar. L'Aleixar us han volgut transmetre aquest testimoni dos anys després de la fallida de la secció de crèdit de la cooperativa d'aquest municipi. Moltes gràcies, Ariana, i estarem pendents de veure com evoluciona també tota aquesta
aquesta causa judicial i veure si també els dipositants i socis de la cooperativa poden anar recuperant els seus diners. Moltes gràcies. I nosaltres canviem radicalment de qüestió per parlar de reciclatge. Per millorar els índexs de recollida selectiva, s'ha vist que el sistema porta a porta és un dels mètodes més efectius. Ho anem a comprovar amb les dades de Montblanc. El centre històric del municipi fa 2 anys que s'hi està fent una prova pilot. L'experiència ha anat bé perquè un 80% de la brossa recollida estava ben reciclada i només, per tant, un 20% era rebuig. A la resta del municipi, on no s'hi ha fet la prova i la gent portava la brossa als contenidors, la xifra està al 50%. Per tant, s'ha reciclat menys. Ara, però, les coses poden canviar perquè el sistema porta a porta s'estendrà a tot Montblanc i també en altres municipis de la comarca de la Conca de Barberà a partir d'avui. Josep Ardila, com s'ho hauran de fer els veïns a partir d'ara amb aquest nou sistema? Bona tarda, Jordi. Doncs serà tan senzill com agafar el cubell, el que toqui cada dia de recollida, un cubell com aquest, aquest és el de la orgànica, el cubell de color marró, posar-lo a la porta de casa el dia que toqui la recollida, entre les 8 del vespre i les 10 de la nit. Així funciona el sistema de recollida porta a porta i és que et venen a recollir la brossa a la porta de casa. Avui volem conèixer com funciona aquest sistema i ens acompanya la Núria Foguet, ella és tècnica de Medi Ambient a l'Ajuntament de Montblanc. Núria, bona tarda. Hola, bona tarda. Avui arrenca aquest sistema de recollida selectiva. Després de 2 anys de prova pivot, l'experiència ha estat positiva. Sí, això mateix, els resultats obtinguts han sigut molt positius. Ha augmentat el percentatge de recollida selectiva, reciclable. Per tant, ha estat tot un èxit. Per això queda implementat el porta a porta. Escolta'm, la cosa pràctica, com funciona? Ara ho deia jo, eh? Hem de treure el cubell a la porta de casa, hi ha uns dies concrets per recollir cada fracció. Com funcionarà aquest sistema? Segons aquest calendari de dies marcats, depenent del dia, hem de treure les fraccions orgàniques amb aquest cubell marró o bé els envasos, paper i cartró o rebuig, sempre amb el cubell corresponent. Fa una estona hem vist com treien alguns dels contenidors que hi ha aquí al costat. Aquests desapareixeran de la via pública i quedaran només els del vidre, eh? Sí, els del vidre serà l'única fracció que seguirà dipositant-se en els contenidors. La resta de contenidors s'han eliminat i estaran en una àrea d'emergència en ocasions esporàdiques que es necessitem, però la via pública quedarà neta. Núria, què ha passat aquest cap de setmana? Perquè molta gent ha llançat la brossa potser de manera més abundant del que és habitual. No sé si, amb l'arribada al porta a porta hi ha gent que ho ha fet diferent. Sí, aquest cap de setmana s'ha notat no només a Montblanc, sinó a tota la comarca, pel que hem pogut saber, i sí que hi ha hagut un augment de la gent fent ús dels contenidors, inclús mal ús dels contenidors, perquè sempre hi ha la deixalleria i la deixalleria seguirà sent. A més, amb l'arribada del porta a porta també tenim la novetat d'una deixalleria mòbil que serà itinerant per tots els pobles de la comarca, ja anirem sabent les ubicacions i dies, i estarà també a Montblanc a diferents ubicacions, inclús a les pedanies. Núria, gràcies, bona tarda. Bona tarda, gràcies. Hem parlat amb la Núria, ella és tècnica de Medi Ambient, ella coneix molt bé com funciona, però també coneixen molt bé com funciona aquest nou sistema veïns, veïnes de Montblanc, del centre històric, que durant aquests 2 anys han estat fent aquesta prova pilot. Un dels veïns és l'Isaac Ballester, ell viu al carrer Major de Montblanc. Isaac, bona tarda. Bona tarda. Valtos fa 2 anys, ho feia aquest 1 d'octubre, ha fet 2 anys d'aquesta prova pivot. Quina és la teva experiència com a usuari d'aquest sistema? Doncs la veritat és que a casa estem supercontents i ens hem adaptat molt bé a tot el sistema i no el canviaríem per res del món. De fet, no ens agradaria pas tornar enrere perquè estem molt ben adaptats i creiem que és una gran millora fer-ho així. Què és el millor, Isaac, d'aquest sistema, creus? Doncs és evident que no se t'acumula certa brossa a casa. De l'altra manera, sempre si et costava més baixar-ho, algun dia se't feia tard i no tenies ganes de baixar-ho, se t'anava acumulant escombraria dins de casa. En canvi, així t'assegures que mai se t'acumula res. Alguna cosa que milloraries amb aquests 2 anys ja d'experiència com a expert ja en el tema? Sí, potser posaria algun dia més de recollida d'orgànica, que és l'escombraria, la brossa que més pot molestar a casa, no? si es va fent malbé o així. I un altre detallet, que ja seria fantàstic que els camions que recullen fossin elèctrics, per dir alguna cosa, que no fessin soroll en aquelles hores de la nit. Però no és una crítica, eh? és algo per millorar perquè estem realment molt contents. De fet, crec que amb els nous contenidors, la Núria m'ho apunta, crec que amb els nous camions, no?, del nou sistema, crec que això passarà. Isaac, gràcies. Merci, gràcies. L'Isaac ho ha fet aquests 2 anys, continuarà fent-ho, evidentment, i la Sílvia s'estrena avui. Ella també és veïna de Montblanc. Sílvia, bona tarda. Bona tarda. No sé quines expectatives teniu a casa amb l'arribada d'aquest nou sistema de recollida. Bé, doncs amb ganes, perquè tot el que sigui per poder millorar i reciclar, doncs endavant, i si nosaltres podem aportar alguna cosa, doncs sí, amb ganes, amb ganes. No sé si us heu hagut d'adaptar d'alguna manera a casa, Sílvia. Bé, nosaltres no, perquè de fet ja reciclàvem i llavors doncs ja l'únic que ens serà més fàcil, jo crec, és agafar i ficar-ho a la porta de casa. Abans t'havies de desplaçar fins al contenidor
i ara es canvia una miqueta l'hàbit i ja està, però jo crec que anirà molt bé. Perfecte, Sílvia, doncs que vagi molt bé. Moltes gràcies. Doncs ja ho sabeu, des d'aquesta nit a Montblanc comença aquest sistema de recollida selectiva. Avui és aquest el cubell que s'ha de treure, el de multifracció. Avui es recull la resta o rebuig, aquells residus que no es reciclen. I amb això, aquí comença el sistema de recollida. Aquí hi ha altres municipis de la Conca de Barberà durant les properes setmanes, Jordi. Moltes gràcies, Josep. Esperem doncs, que vagi molt bé el porta a porta i es pugui millorar els nivells de recollida selectiva a Montblanc i a la resta de la comarca. Nosaltres, moment de posar punt final al programa d'avui, marxem amb l'exposició d'escultures i dibuixos Cuirasses de l'artista Teresa Riba. Es pot veure fins al 31 d'octubre a la Galeria d'Art en Quins de Reus. I tornem demà amb més històries a partir de 2:15 de la tarda. Que vagi molt bé. Adéu.